Veïns, veïnes, em poso de nou en contacte amb vosaltres per explicar la situació de la pandèmia al nostre municipi. Malauradament, tenim ja casos confirmats de Covid-19 al nostre municipi que segueixen les indicacions i instruccions de les autoritats sanitàries. També sabem i tenim constància que hi ha gent a casa confinada amb possibles símptomes. La nostra doctora ens diu que segueix l'evolució de totes aquestes persones i estan fent un seguiment exhaustiu i s'estan complint totes les mesures de confinament. Des d'aquí, enviar-los a tots una forta abraçada i que recuperin molt aviat. Sobretot, aquests propers dies que ara venen, confinament total. Aquest missatge també va molt adreçat a les persones majors de 65 anys. La nostra doctora Núria de la Iglesia va enviar un missatge a tota la població dient això, que sisplau, no sortim de casa, venen dies de fred i sobretot venen els dies de pic més gran que poden haver-hi en els propers dies. Sisplau, confinament total a la gent gran. Tenim una xarxa de veïns i veïnes suficientment gran perquè tothom pugui estar vestit, per tant demanem a tothom que hi sigui. També dir que l'Ajuntament de Sant Vicenç tindrà serveis mínims a partir d'aquest dilluns, per tant qualsevol gestió, qualsevol cosa, demanem que es faci de manera telemàtica i que racioni molt la manera de contactar amb l'Ajuntament. Tant jo com els regidors, com la brigada, doncs hi serem pel que faci falta, però intentarem no voltar massa pel carrer doncs, per complir aquest confinament total que demanem a tothom. També dic que agrair aquests 30 voluntaris que ja tenim, que estan disposats a tot, a ser-hi. Gràcies per ser-hi. Si a algú li fa falta alguna cosa o algú necessita alguna cosa, doncs que ho demani, que ens demani nosaltres, que nosaltres li donarem sortida. També hem repartit mascaretes a diferents establiments del municipi per tothom que en necessiti, perquè demanem a tothom que compleixi estrictament les normes i si surt al carrer, que surti de la manera més protegida possible. Dir que agraïm a tot el sistema sanitari tot el sobreesforç que estan fent aquests dies, agrair a tothom que compleixi les normes i enviar una abraçada a tots els veïns i veïnes, dir que ens en sortirem, que tot anirà bé, sobretot cuideu-vos, cuidem-nos i ens en sortirem.